Bona tarda a tots, a totes. Nosaltres venim des de Vic, des del Centre de Formació de Persones Adultes Montseny. I és un plaer estar aquí amb vosaltres. Moltes gràcies per deixar-nos formar part d'aquesta jornada tan bonica. Abans de fer aquest petit recital, que és molt breu, però penso que és prou punyent i prou bonic, explicar-vos 4 coses senzilles. Moltes vegades, com a mestres, la nostra escola està formada per mestres d'educació primària i també per persones que són del món de secundària, confluint primària i secundària en el mateix espai. Moltes vegades ens costa trobar l'espai, no? Moltes de les propostes que ens arriben van destinades o bé a primària o bé a secundària, i tot el món de la formació de persones adultes a vegades queda un xic oblidada, un xic a darrere. De fet, la nostra escola, el CTA Montseny, es troba a un barri molt petit que es diu Les Cases Barates, dins del barri del Remei, que antigament formava part de l'altre costat de la via del tren de la ciutat de Vic, amb la qual cosa la nostra ubicació ja queda també apartada físicament del que és la ciutat de Vic. I des de l'escola tenim molt d'interès de córrer món, no? De fer sentir la nostra veu també i d'explicar que en aquests espais on hi ha persones adultes que s'estan formant, doncs es passen coses molt interessants. I aquesta era també una mica l'alegria de poder formar part d'aquest espai d'avui. D'on parteix això? Doncs bé, a la nostra escola, que com es deia hi venen persones adultes, hem de pensar que les persones adultes que venen a la nostra escola, la gran majoria, el motiu pel qual hi són solen ser potser perquè en el seu moment nostre, el meu personal, que fas, en el meu cas, BUP, COU, universitat, no tens aquest camí marcat, doncs per diversos motius aquest camí ha quedat estroncat. O persones que ens arriben de diferents indrets del món i que pel motiu que sigui no han seguit un recorregut acadèmic que és el que nosaltres hem fet de forma corrent i habitual. O persones que busquen segones oportunitats que en el seu moment no van poder seguir una escolarització regular per motius personals, socials, familiars, econòmics, emocionals, etc. Per tant, treballar amb aquestes persones sempre és un plaer immens. Doncs bé, en aquesta escola, que tenim diversos ensenyaments, un dels ensenyaments que tenim és l'educació secundària per persones adultes, que això es diu GES, en el nostre cas. Venen a treure's el graduat escolar, persones de tota mena i de tota forma, color, procedència, ideals, etc. I dins d'aquesta formació secundària tenim una optativa que es diu taller de poesia. En aquest taller de poesia el que intentem és acostar la poesia a les persones, no? Perquè sempre diem que a vegades la poesia a molta gent li fa por. No? No vaig a buscar poesia perquè jo no en sé, jo no hi entenc, jo no l'entenc, jo no la comprenc. Doncs en aquest espai de taller literari intentem sacsejar, no? I que la poesia entri a dins de les persones que s'estan educant amb nosaltres. Hem fet tot un primer trimestre de poesia així, tastets de poesia, llavors ens hem centrat en una autora catalana, la Sònia Moll, que ens va venir a visitar i vam poder fer una tertúlia literària amb ella, i ara ens hem centrat en Felícia Fuster. La idea de la Sònia Moll, que és la poeta que havíem treballat anteriorment, era senzillament llegir-la, entendre-la i dialogar amb la poeta. Amb Felícia Fuster el que hem fet és mirar una mica tot el seu recorregut vital, tota la seva obra pictòrica, hem estudiat una mica els seus llibres i ens hem deixat portar per les seves paraules. Sempre expliquem, o la Sònia Moll també estava d'acord amb això amb nosaltres, que quan llegim Felícia Fuster, especialment nosaltres hem llegit els 2 primers llibres, quan llegim un dels seus poemes podem entendre potser cadascuna de les paraules que ens diu, però a vegades no sabem què ens volia dir exactament, però ens hi deixem ressonar, ens deixem emportar pels seus poemes, per les seves paraules, aquesta cadència, aquest ritme intern del poema. I així és com l'hem viscut, sense anar a buscar significats més enllà. Moltes de les paraules ja ens deien coses, no? Però moltes vegades llegíem un poema i no sabíem fins a on l'havíem d'interpretar i a vegades ens hi obsessionàvem, no? I què ens vol dir, què ens vol dir? Gaudim de poesia i gaudim de les paraules, no? I d'aquest ritme intern que ens va bategant a dins. I bé, doncs d'aquest taller de poesia vam dir,
anem a la jornada Felícia Fuster, a veure si ens hi volen, si ens hi fan un petit lloc. Però no ha estat gens fàcil, perquè, com us dic, jo que he estat mestra de primària, amb les meves companyes de secundària, el món de l'adult és molt imprevist. O sigui, tu vas a classe i a vegades no saps quines persones ens trobarem allà. Per què? Perquè tenim fills, perquè tenim feina, perquè estem malalts, perquè he d'anar a la Seguretat Social, perquè hi ha un paper a Barcelona, milers de coses. Llavors, estem com acostumades ja a viure amb la incertesa, no? Moltes persones diuen que potser la pandèmia ens ha dut això, que no sabem si avui sí, si avui no. Nosaltres ja hi vivíem així. Cada dia tenim una situació diferent a l'aula. I què ens ha passat? Que aquest grup estava composat per 4 alumnes, el Mustafa, la Saida, la Lorena i l'Agustín. El Mustafa dilluns ens va dir que no podia ser avui aquí perquè a la feina, doncs malgrat el justificant que vam fer de l'escola, no li permetien ser avui aquí. I ahir ens va trucar l'Agustín i l'Agustín ens va dir que estava malalt, que tenia una situació de salut complexa. Ens hem de tornar a reinventar. Per tant, amb tot aquest marc us oferirem avui aquest recital. De què va aquest recital? Hem intentat que en aquest recital hi hagués música, pintura i poesia d'una forma molt humil. Per tant, a darrere nostre projectarem una petita música de piano que ens acompanyarà amb imatges de l'obra de Felícia Fuster mentre nosaltres fem aquest recital amb la veu. Creiem que la combinació de diferents arts enriqueix molt el llenguatge també. I farem exactament 4 diàlegs inútils del primer llibre de Felícia Fuster i 6 tanques que formen part d'aquest llibre tan bonic que ens han regalat avui, d'aquelles cordes del rei. Aquest és un recital curt però molt intens. I després d'això també us volíem dir que hem demanat de fer aquesta petita intervenció en aquest moment i no al final, perquè després hem de marxar, perquè algunes de nosaltres tenen obligacions que no podem capgirar. Però tot i així estem aquí i estem felices d'estar amb vosaltres. Així que comencem a recitar, noies? Una altra cosa que us volia dir és que també tenim costum per fer això. Hem fet algunes obres de teatre també a l'escola i què és el que fem? Professorat i alumnat ho fem plegades. És a dir, no és el professorat que, evidentment, des de la nostra posició, acompanyem, ajudem, guiem, donem espurnes per crear. Però nosaltres formem part de l'espectacle sempre. Si ells i elles reciten, nosaltres també. Si ells i elles fan teatre, nosaltres també, perquè entenem aquesta educació constant de tota la comunitat. Bé, doncs, sense més dilacions, amb tots vosaltres, aquest petit recital de Felícia Fuster. Sense edat ni raó, només amb un delit prou llarg per arribar-me a totes les ferides que em serveixen de brúixola, intento caminar. Sense edat ni raó, només amb un delit prou llarg per arribar-me a totes les ferides que em serveixen de brúixola, intento caminar. Els camins són rodons i no m'avancen, i l'estrella polar ja no sap més, com una llàntia inútil, en quin punt cardinal voldrà cremar-me. Els camins són rodons i no m'avancen, i l'estrella polar ja no sap més, com una llàntia inútil, en quin punt cardinal voldrà cremar-me. Igual que uns orfes blaus, a tu i a mi se'ns menjarà la lluna amb la rialla, tallant-nos en la nit. Igual que uns orfes blaus, a tu i a mi se'ns menjarà la lluna amb la rialla, tallant-nos en la nit. Ombra de l'ombra, no ressuscitarem, perquè ningú no arribarà amb la llanterna de la veu per a cridar-nos. Ombra de l'ombra, no ressuscitarem, perquè ningú no arribarà amb la llanterna de la veu per a cridar-nos. El càntir dels records et deixo regalimant de tarda.
no em facis esperar graons desdentelats ni diluvis inútils. Me'n vull anar, encara tinc les hores. Amb un batec, sé que cauran al damunt meu les cases. Sóc una agulla torta de tants carrers sergits ja sense fil. Darrere meu, cap llinatge no em tira. Me'n vull anar. Sento desencaixada la gran porta del món, la fam, la mort que no s'explica ni per l'asfalt dels carrers que s'escalfen, ni per la pols. Abans, deixa que em renti amb la bombolla clara del teu mirar distret, perquè després no tinguis por, et deixo un càntir. Qui sap si un pler de què? Perquè no tinguis set, per si algun lloc passa. Tanca'm. Tanca'm fora. Se'm fon de pets els dits de tant jugar a pentinar cascades. Busca les claus per tot arreu, fins al pantà de l'ànima. No et perdis entre els crancs de les ullades. No vull entrar. Tanca'm amb l'aire dels carrers mal estirats. Amb les rodes més folles que no paren. On van d'aquí dels avions sense control. Ni cor. Ni llums per l'aterratge. Tanca'm fora. Sí, Em pesa massa el raïm d'ànimes caduc i aquests 40 cors que no puc empassar-me. quants segles he tardat per obrir els ulls. Quants terratrèmols d'esperances, Tot em passa cap dins, com tu. com la claror de l'aigua. Sí, Tanca'm. ja sé que hauran de caure molt damunt els mons i les teulades. Però també Porto la rosa dels vents, desesperats a les setmanes. i tot és res. I tot a la vegada, tirant del cor. Lliga'm amb una corda de fer vorella a teges. Hora baixa. Quan les campanes pinten de blanc i negre els ulls i al vespre, jo no dic res. Espero que m'esquitxin les notes. Ni de corretges, ni de pell, ni del vidre d'un altar fràgil. Jo volia vestir-me només de pluja tendra. Sempre, cada vegada que mossego la vida, el cel s'aixeca. Llunyà es fa verd, m'estimba per ports i per tarteres. Lluny, que amunt s'estira la teva llunyania. Tenia botes i espurnes per pujar-te. Descalç, el cor se'm cansa. Només, com una copa que es trenca de tan plena, vinc a vessar-me entre els teus dits. Qui em torna el vent? El llamp, l'esquerda. Perquè en ser presonera no en vaig. Com si estigués plena de taques, em vull rentar la sang del cor que em cansa. Perquè em sé presonera no escriuré a les escorces del meu temps sense arbres. Colom, faré que voli una postal amb un mot. Abraçades, i sé que s'han de perdre tots els trens on voldria donar-les. Cap ràdio, cap telèfon estèril no em dirà. Mal vestida s'enquesta. Les paraules que em plega i em desplega el pensament. L'estiu ja s'ha enllestit. No trobaré mai el bitllet cap a la son del beure. Entretingut, taula parada pel diumenge. He conservat el cor molt lluny i em manca. Per aprendre a sostreure, a dividir les xarxes totes, ara rodolo, els frens trencats sobre nus de baixalles. Ningú no se sentirà del lloc ferit, l'odor ni les llàgrimes. Segueixo els mil cantells del vent. La neu, que més enllà del petoneig dels temps, em talla. Canto,
m'adormiré als camins. Canto i em curo les petjades. Perquè em sé presonera, me'n vaig. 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 Bé, esperem que hagueu gaudit d'aquest petit recital, que l'hem fet molt des del cor. I ara, això és una cosa sorpresa per a algunes de les companyes. Hem fet un petit making of perquè pugueu veure com treballem la recitació a les nostres aules. No l'havíem vist, no? No, Sí. Això era l'altre dia. És que... Concentrada estoy. Tu poema ha salido tirando mi boca.